estem ara a l'aeroport de Sant Joan. Dir que hi ha una ampliació de la capacitat i l'activitat aeroportuària que provocarà un deteriorament de tots els problemes de massificació que tenim aquí a Mallorca. Això ho denunciem des de la plataforma contra l'ampliació de l'aeroport des de l'any 2019, que van néixer com a plataforma que aglutinava molt d'entitats ecologistes aquí a Mallorca. Van fer una protesta contra aquesta ampliació, van lluitar durant un any sense denunciant que no se tractava d'una remodelació com venien defensant AENA i les institucions que recolzaven l'opinió d'AENA, sinó que seguien nosaltres defensant que era una ampliació de l'aeroport. L'aeroport de Sant Joan de Palma de Mallorca és una ampliació molt clara. No és una ampliació en quant a una superfície concreta, és a dir, que fem una nova nau, però sí que clarament tot el que suposa la modificació de l'operativitat més tot el que és l'operativitat dels avions i tot el que suposa el canviament de portes, etc., sempre han dit que era una ampliació. De fet, per dues raons. Una és que tenim un pressupost que té el govern d'Espanya que va aprovar de 329 milions d'euros per destinar a l'aeroport de Sant Joan. Per tant, hi ha una quantitat ja molt clarament destinada a això, que per nosaltres suposa ja anar cap a l'ampliació. I en segon lloc, perquè el Pla d'Hora és un pla que és d'ordenació i regulació dels aeroports, diu clarament que des de l'any 2021 fins a l'any 2026 poden arribar a passar per aquest aeroport 36 milions de persones. Clarament estan fent una ampliació per arribar a lo que diuen els seus propis projectes. Aquesta ampliació el que suposa per Mallorca és agreujar els problemes encara de massificació, d'accés a l'habitatge, d'explotació de recursos com l'aigua, que cada vegada en tenim menys, construcció i deteriorament del territori, que tenim un territori limitat i amb uns recursos escassos. L'ampliació suposarà un 15% d'increment de vols, igualment, de la mateixa manera, un 15% de les emissions de CO2 i un 17% de les emissions de nitrogen. També suposarà un increment de la crisi energètica, ara que estem en una crisi energètica, incrementarà un 7% el consum que ja tenia. I després, el nombre de passatgers suposa una ampliació que eren de 29,7 milions el 2019 a una de 33,8 milions el 2025. Nosaltres el que també volem d'una manera molt clara denunciar que ja no poden continuar d'aquesta manera, amb aquestes ampliacions i amb aquest número de vols i de passatgers que ens arriben a Palma, és perquè en aquest moment, l'any 2022, l'estiu 2022, hem augmentat el nombre de vols respecte al 2019. No només hem augmentat el número de vols, sinó, evidentment, el número de passatgers. En aquest moment a Mallorca tenim un 95% de l'oferta hotelera que està oberta i, a més, que té un pico de gent, com veiem, 95%, no? Un poc el que veiem és que temes que ja coneixíem, o sigui, el tema de l'accés, de la dependència del sector turístic no és una cosa nova. I fa anys ja que jo crec que des de l'ecologisme s'estan lluitant els impactes d'aquest model econòmic basat en aquest binomi, diguem, turisme-construcció, perquè van totalment associats, però és cert que durant anys no s'havia qüestionat en si el model econòmic basat en aquest turisme, perquè hi havia la sensació i el mantra, i socialment s'havia acceptat que Mallorca vivia del turisme i que per tant això era positiu. Què passa? Hem arribat a uns punts d'accés que són impossibles de gestionar. Capacitat de càrrega de recursos naturals totalment superada. Problemes de desplaçament i exclusió de veïnatges, de barris, tot el que és la mercantilització de lo que és l'espai públic, un espai que en principi hauria de ser per la reproducció de la vida i acaba sent un espai de mercantilització, fins i tot un escenari per a aquells que venen a passar les seves vacances aquí. Podem dir que la història d'aquesta ampliació de l'aeroport és una història de mentides, perquè sempre han estat defensant aquesta remodelació, que no suposa un augment de passatgers, que únicament són per la seguretat i per la comoditat dels passatgers que passen per aquí. Tot i això, nosaltres ho vam contraargumentar i hem defensat que és una ampliació, i tot i això va haver una pandèmia, ens va aturar molt. Ara, els darrers anys han seguit lluitant per defensar aquesta idea, tot i que encara els polítics segueixen defensant i
i el director de l'aeroport, Tomàs Melgar, segueixen defensant que és una remodelació i no una ampliació. A 2019, 20, diguem, tenim aquest punt d'inflexió, 21 la cosa encara estava molt en l'aire i 22 ha estat l'estiu de ja la pèrdua de racionalitat absoluta. Perquè no ha estat només un fenomen aquí a les illes. El tema de la intensificació de vols, creuers i turistes ha estat a escala gairebé mundial. O sigui, hi ha hagut una demanda de mobilització de gent per tema turístic que ha desbordat les illes, però ha desbordat també altres ciutats del sud d'Europa que se troben en situació molt similar. Nosaltres el que demanem clarament és una limitació en el número de vols, i evidentment que a conseqüència del número de passatgers, tal com s'està fent a nivell d'Europa i molts d'altres països, sigui Alemanya, sigui Anglaterra, sigui Holanda, etc., per intentar que no poden continuar amb aquest nombre tan elevat i tan massificat de vols i passatgers, perquè realment això contribueix amb una degradació dels nostres recursos naturals, de la nostra, diríem, capacitat fins i tot social, i en aquest sentit, per tant, deim sempre que el que anem és empobrir-nos en lloc d'enriquir-nos en la nostra qualitat de vida com a residents i també els treballadors. Clar, és un accés impossible ja de gestionar, que comença també ja a ser una qüestió de debat social, bàsicament perquè se veu el col·lapse de recursos, se veu el col·lapse de l'entorn natural i se veu també aquesta inviabilitat de viure en condicions en unes illes que els mesos d'estiu estan superpoblades. Ara també s'està lligant molt el tema de l'accés de turistes amb que tenim molta població també resident. Però clar, és que és un model econòmic que fa un efecte crida, evidentment, a venir a fer feina aquí, encara que sigui de temporada, en condicions precàries. També comentar que sobre l'ampliació de l'aeroport, comentar que té un espai dedicat als jets privats. Aquests incrementen molt més el tema de les emissions. Recordar que en la pandèmia s'ha incrementat molt el nombre de jets privats que afecten especialment l'emissió de gasos d'efecte hivernacle. Respecte a l'any 2019 fins a l'any 2022 que estem, s'han incrementat un 65% els vols de jets privats. Som el segon aeroport d'Espanya amb jets privats, després d'Eivissa. Dir que un avió privat contamina fins 10 vegades més que un avió comercial. Un avió privat contamina una mitja d'una tonelada de 300 de CO2 per passatger per cada quilòmetre que fa. En canvi, un avió comercial fa 128 grams de CO2 per cada passatger i quilòmetre que fa. Com he dit, Mallorca és el segon aeroport de vols privats, amb un nombre de 2.130 que va haver l'any 2021, respecte a Eivissa, que n'ha hagut un total de 2.558 vols privats. Aleshores, davant aquest estiu, que en paral·lel amb la notícia de l'augment de turistes, l'altra notícia ha estat la calor, les onades de calor reiterades, que ja són una manifestació inequívoca d'aquesta crisi climàtica que pareixia que era un futurible però que ja tenim aquí. Davant aquest sense sentit, evidentment, ja feim tard en el moment de posar límits. I els límits no són senzillament limitar, sinó limitar i decréixer. Decréixer des del punt de vista de l'activitat econòmica turística, nombre de passatgers, capacitat d'allotjament i, evidentment, dins el mix econòmic, baixar el que representa l'activitat econòmica turística també. Nosaltres no podem consentir que hi hagi, per una part, que el govern d'Espanya i el govern de les Illes Balears hagin aprovat emergències climàtiques dient que han de reduir les emissions de CO2 i precisament tot el contrari, el que estem fent en tant de vols és incrementar d'una manera realment preocupant el que és les emissions de CO2. Tu no pots dir que declares emergència climàtica, que te preocupes en aquesta qüestió, que ara la qüestió és gestionar un èxit, que això ha estat un mantra que d'aquestes darreres setmanes ha sortit quan el que hem de gestionar és un excés, és una hiperdependència que desequilibra tota la part social i econòmica d'aquest territori i també, evidentment, ecològica. Llavors, tu no pots mantenir aquest discurs i seguir mantenint alhora
que el turisme és el principal motor econòmic de les illes i que, per tant, seguirem invertint en polítiques econòmiques i turístiques que vagin encaminades a que això segueixi sent així. És que això ha de deixar de ser així. No pot ser que el turisme segueixi sent el motor econòmic i alhora vulguem afrontar reptes des del punt de vista ecològic, climàtic i social que tenim damunt la taula. És incompatible. No té sentit. És com una espècie d'esquizofrènia. No és possible. Aleshores, què passa? Que en paral·lel a en aquest discurs per una banda i per una altra una acció política que tendeix a això, a incrementar freqüències, a no posar límits en termes de capacitat és a dir, a no plantar-se davant Madrid en termes de competències també per la gestió de l'aeroport, perquè aquesta és una de les qüestions principals. Aleshores fan petites gestos que ara mateix dins aquest desbordament són totalment insuficients. Han fet una moratòria de creixement de places turístiques, però després que en els darrers 30 anys haguem crescut un 40% en places turístiques. Llavors, posar un límit ara, que a més és un límit condicionat a 4 anys vista i que per tant se pot tornar a aixecar, quan en realitat el que haurien de fer és posar aquest límit de moratòria i fer una política activa de decreixement. No que les places vagin caiguent perquè van deixant de ser modernes o el que sigui i per tant van caiguent. No. Una política activa de decreixement. Aquest 2x1 sí, però a més anar veient en quines zones se poden aplicar polítiques que incentivin a la retirada de les places turístiques. I tot això, evidentment, necessita també venir acompanyat d'unes altres polítiques econòmiques que facin que altres sectors que haurien de ser estratègics en l'àmbit de la crisi climàtica tinguin un paper fonamental. És de la gestió de l'aigua, és de la recuperació del sòl fèrtil i els temes de biodiversitat. Mantenir la vida en aquest territori a futur depèn d'aquestes 3 variables i ara mateix no estan considerades estratègiques. I llavors, clar, és com... I per altra banda, el que també volem d'una manera molt clara dir des de la plataforma en contra de l'ampliació de l'aeroport és que no podem continuar amb una situació absolutament antidemocràtica com és el fet que no tenim la capacitat ni del Parlament ni del Govern de les Illes Balears en la cogestió de la porta d'entrada a les nostres illes. És una necessitat imperiosa d'una democràcia madura, que ens diuen cada dia, de que AENA, que a més vull recordar que té una majoria de capital públic, per tant és una empresa pública amb un 51% i un 49% evidentment és privat i és majoritàriament multinacional de fons voltors. Per nosaltres el que reivindiquem com a empresa pública que depèn del Ministeri de Transports del govern de l'estat espanyol, que realment se modifiquin les lleis i AENA passi a ser el que ha de ser en benefici de la ciutadania i en benefici de la col·lectivitat. Per tant, en aquest sentit demanem una cogestió clara, així com també demanem al govern de les Illes Balears que no s'empari únic i exclusivament en què, com que ens entra molta de gent, nosaltres hem de respondre a aquesta demanda, sinó que nosaltres demanem al govern de les Illes Balears és que limiti també el creixement urbanístic i el creixement turístic, sigui a través del Pla Territorial de Mallorca, sigui a través de créixer en quant a urbanitzacions i en quant també a nombre de places hoteleres a ofertar. I això és el que nosaltres plantegem. Plantegem, per tant, que estem en un moment d'emergència climàtica, d'emergència social i d'emergència econòmica, que el que no podem admetre de cap manera és que continuem dient que són bones aquestes que ens arribin 16 milions de persones, més de 16 milions de persones com ens han arribat ara, que se prevegi que d'aquí 4 anys en puguin arribar 34 milions i que fins i tot més endavant en puguin arribar fins a 50 milions. Pensant que això verdaderament és una barbaritat, que qualsevol persona entén que això s'ha d'aturar i que el que hem de fer és realment mirar per la ciutadania, per el medi ambient, evidentment, i per tant que hem de mirar perquè Mallorca realment hi hagi una activitat econòmica justa, democràtica, on les persones i els treballadors no estiguin en precarietat, sinó que estiguin en el que els hi pertoca a nivell de qualitat, on els residents hi puguin viure i on realment hi hagi una diversificació econòmica i no depenent només d'una qüestió que volen dir i repetir, que és antidemocràtica i que l'any 2022 AENA, que és una empresa pública majoritàriament, ja pugui fer suposadament el que li dona la llana. No és vera. El govern d'Espanya i el Parlament espanyol pot canviar aquesta situació. Apel·lam a tots els partits polítics que les properes eleccions plantegin que AENA no pot continuar d'aquesta manera, que senzillament ha de ser cogestionada perquè nosaltres també volem dir la nostra des de les Illes Balears. No faltaria més.